Au, a dormir. Elle n'a sur la tête, Dembélé, Dembélé, ah. Cal que aquest podcast tingui com a objectiu idolatrar la figura de Ousmane Dembélé, no puc deixar de reconèixer el que és evident. Ousmane no va jugar el seu millor partit contra el Bayern. Això és un fet. Els companys de Colorado News en el seu 1-1 li van donar un 6 i crec que potser és molt. De fet, vaig estar veient el partit amb una tensió afegida. Patia pel resultat i patia perquè a Ousmane no li estaven sortint les coses. Però quan vaig començar aquesta singladura, ja sabia on m'estava ficant. Ja sabia que hi haurien partits així, perquè Dembélé és un jugador genial, en tot l'ampli sentit de la paraula genial, tal com diu el Jordi Blanco, periodista de l'ESPN, a Twitter. Diu, Dembélé es raro, mezcla genialidades con errores y pérdidas horroroses. No falten els carallots que comencen a demanar el seu número de pilotes perdudes i que aprofiten a la mínima oportunitat per intentar demostrar que Dembélé no és jugador pel Barça perquè creuen que fa temps que hauria d'haver marxat. I ja no solament aficionats tribuneros, sinó molts professionals de la informació que es nota que li tenen moltes ganes a Ousmane. Els mateixos que callen pels gols claríssims que va fallar Lewandowski davant de porteria. Veritat que ningú amb cara i ulls s'ha atrevit a criticar el polonès i doncs per què sí a Ousmane? Dimarts no va tenir el seu dia, és cert, però esteu segurs que arribaran partits essencials on desplegarà totes les seves armes i serà aleshores quan tots aquests que el tracten de desbojarrat i de mal jugador començaran a dir que és un geni i que és el millor extrem del món. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Segona jornada de la fase de grups de la Champions League. Bayern de Múnich, Barça, Múnich, Allianz Arena. Dimarts, 13 de setembre, 21 hores. Dembélé torna a la titularitat després del partit contra el Cádiz. A la posició d'extrem esquerra, acompanyat a la davantera per Lewandowski i Rafinha. Primera derrota de la temporada per 2-0. No sé qui va marcar els gols, no conec els jugadors del Bayern. Ousmane juga 80 minuts, no fa cap gol, un xut blocat pel porter, 28 passades precises, un 70% d'efectivitat, 25 pèrdues de possessió, una centrada i 4 passades llargues. Al minut 80, Xavi el substitueix per l'Ansu Fati. Avui no demanarem la dimissió d'en Xavi, perquè el va deixar jugar més temps del que jo pensava. La polèmica. Al minut 43, el jugador del Bayern Davis fa caure Ousmane clarament dintre de l'àrea i l'àrbitre McKelly no va xiular penal en una jugada que podria haver canviat el sentit del maig. I a més de no ser xiulat, ni tan sols el VAR va entrar a revisar una jugada que segons el seu reglament ha de ser revisada. Alguns engalipadors han volgut enfangar la jugada fent creure que en realitat va ser Ousmane qui va fer falta a Davis. Possiblement són els mateixos que es dediquen a llançar pètals de rosa allà per on passa Florentino Pérez. Què hagués passat si l'àrbitre hagués xiulat el penal? Doncs que novament una jugada iniciada per Ousmane Dembélé hagués sigut determinant per el resultat final del partit, ni més ni menys. Ei, amic campanista, t'agrada Ousmane Dembélé? Ets fan de Ousmane Dembélé? Aleshores, au, a dormir és el teu podcast. No oblidis subscriure't a Spotify, a iVoox o a YouTube. Ens trobaràs a aquestes xarxes socials. Au, a dormir, el podcast per locus d'en Dembélé. En aquesta ocasió, l'outfit d'en Xavi ha sofert una lleu modificació. Ha canviat la seva tradicional samarreta de màniga curta per una també negra, però de màniga llarga. Potser el de Terrassa va pensar que a Múnich faria una mica més de fresca. Els pantalons blancs són els mateixos i continuem sense saber per què va sempre vestit igual a tots els partits. El Nagelsmann, l'entrenador del Bayern, també lluïa una samarreta negra com la de Xavi, però en el seu cas, a l'estar més acostumat al clima muniquès, va optar per la màniga curta. Per als pantalons va escollir uns de tela de color gris i unes sabates negres amb mitjó inexistent o molt curt. Atenció, que corre una imatge on se'l veu parlant amb Lewandowski amb els camals pujats un pam per sobre dels turmells. Semblava que venia directament de la subhasta del peix. Amb aquests outfits, els dos entrenadors
podrien haver sortit plegats de festa a qualsevol localitat de la costa catalana. Per aquest motiu, i per primera vegada, el duel d'outfits queda amb empat. L'enquesta. A l'enquesta d'aquesta jornada vaig preguntar a Twitter quants gols marcaria Ousmane contra el Bayern. Les opcions eren 3, 4 o cap. Un 18,2% va votar 3 gols, un 9,1% 4 gols i un 72,7% de capullos van votar que cap gol. Al principi pensava que podria detectar el primer que havia votat cap, però de seguida van començar a entrar més vots i em va ser impossible localitzar-los a tots. El que més em fot és que tenien raó. Que consti que això no quedarà així. Això no quedarà així, colla de saballots. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. El Mundial de Qatar. Amb gran alegria, avui podem confirmar que Didier Deschamps ha convocat a l'Ousmane per a selecció gala als partits que aquest mes de setembre han de jugar contra Àustria i Dinamarca dins de la UEFA Nations League. Molt bé, Didier. Això està molt bé, molt bé. Veig que m'estàs fent cas. Això m'agrada. Ara solament et queda acabar la feina convocant a l'Ousmane pel Mundial de Qatar. Estic segur que no voldràs que els meus amics francesos s'emprenyin, que tenen una mica de mal geni, oi? Oi, Didier? A què no vols que t'emprenyin? Els cromos! A la classe del meu fill d'11 anys, els companys han començat a fer la col·lecció de cromos de la Lliga 2022-2023 i de moment puc informar que cap d'ells els ha sortit encara l'Ousmane Dembélé. Com podeu comprovar, sembla que és un dels cromos més buscats. Continuaré informant! La vie n'est pas un jeu, cousin, accroche-toi. Fais gaffe à la roulette, j'ai mis toutes les balles. De la buce au lilas, fais gaffe au gofas. Du kit froid des dingues.